Avui al Generació Digital provarem una nova bola robòtica per mòbils i tauletes. Descobrirem impressores que creen objectes tridimensionals i us presentarem una aplicació per reviure els millors acudits de l'Eugenio. Dels videojocs més populars se n'han fet tot tipus de versions, pel·lícules de cinema, còmics, sèries per televisió, però en Remy Gallard ha anat un pas més enllà. Aquest provocador humorista francès s'ha fet molt famós a internet en vídeos com aquest, en què es disfressa de Super Mario, treu un vehicle al carrer i comença a circular per la seva ciutat imitant el popular Mario Kart. Vosaltres, però, no intenteu imitar en Remy. A part de ser perillós, és il·legal. De tota manera, si us atrau això de barrejar videojocs i realitat, potser us agradarà l'Esfero. A nosaltres, aquest nou gadget ens ha cridat tant l'atenció que hem volgut sortir al carrer a provar-lo. L'Esfero és una bola robòtica, un nou accessori de jocs per a tauletes i telèfons intel·ligents, tant d'Android com d'Apple. És una pilota de policarbonat d'alta resistència, submergible i sense cables. Es carrega per inducció només posant-la a la seva base i es comunica amb el mòbil o la tauleta per Bluetooth. Els seus creadors ja han presentat més d'una vintena d'aplicacions per poder jugar amb l'Esfero, que permeten, per exemple, controlar-la de forma teledirigida. També la podem fer servir com a comandament per a jocs com aquest, o fins i tot permet fer servir aplicacions de realitat augmentada. Nosaltres l'hem volgut posar a prova amb l'ajuda del Mario i la Cristina, dos seguidors del programa que es van oferir a provar-la. La primera aplicació que obrim ens permet guiar l'Esfero remotament i moure a la distància, com si fos un cotxe teledirigit, però més sofisticat. Això és possible gràcies als giroscopis i acceleròmetres que hi ha a l'interior. Controlar-la, però, requereix més pràctica. Al principi és molt difícil, perquè tu vas indicant amb la tauleta i veus que realment no et fa tot el cas que tu creus que t'hauria de fer. I no sé, però quan ja li agafes una mica el truc, jo crec que és més fàcil. I jo pensava que seria més fluid, el moviment. Però més enllà de ser una pilota controlada remotament, podem agafar l'Esfero amb la mà i convertir-la en un comandament interactiu. Així podem jugar a la nova versió del clàssic joc de guiar la nau entre marcians. Haurem de copiar els colors que proposa el dispositiu o jugarem a passar-nos la bola abans que ens esclati a les mans. Aquestes aplicacions, però, no han acabat de convèncer el Mario. M'ha decebut una mica, és a dir, no tens el control que tu esperaves que tingués, les aplicacions per jugar donen la sensació que estan una mica verdes. I com a idea està bé, s'hauria d'acabar de desenvolupar, és divertit, però encara quedaria una mica més per a que realment jo tingués aquesta sensació de voler comprar-la. Possiblement el més atractiu de l'Esfero és la potencialitat que ofereix i les sorpreses que ens pot donar en el futur. Per tal de facilitar la creació d'aplicacions, els seus creadors ja han publicat els codis de programació. Ara, tothom que vulgui pot provar de pensar nous usos per a aquest dispositiu. Potser algú creu, com els autors d'aquest vídeo, que això del paper és prehistòric, que tard o d'hora acabarà morint a mans de les tauletes o dels llibres electrònics. Nosaltres som incapaços de fer aquestes prediccions, però el que sí que podem assegurar-vos és que cada cop els llibres i les noves tecnologies s'entenen més bé. Una prova d'això és iPow, un llibre enriquit, fet a casa nostra, que acaba de guanyar el premi a la millor aplicació de ficció als Publishing Innovation Awards, uns premis a la innovació en llibres digitals. El més nou en llibre electrònic ja no són els e-books, sinó els llibres millorats, una nova manera de donar més vida als llibres de sempre. Són llibres per llegir en tauleta i que milloren l'experiència aportant música, dibuixos, informació extra i seccions interactives. Cada any Digital Book World premia els exemples de creativitat en la indústria del llibre electrònic en diverses categories com ficció, no ficció, còmic o aplicació. Els guanyadors de 2013 en la categoria d'aplicació de ficció han estat els catalans de Play Creativitat, amb els dos volums d'iPow. iPow ens mostra una nova forma de llegir i gaudir dels clàssics de l'horror gòtic d'Edgar Allan Poe, com Annabelle Lee, Cock Frog, El Corb o El Gat Negre, entre d'altres. No només gaudirem d'imatges i música composta expressament per acompanyar cada text, sinó que quan la història ho requereix, les imatges amaguen petits elements interactius, com espelmes per il·luminar la pantalla,
o un cadàver per esquarterar. Però assegureu-vos que el vostre iPad té prou bateria. No us recomanaríem pas que us quedéssiu sols llegint a les fosques. Són només dos fulls de paper que, al desplaçar-los un sobre l'altre, ens fan creure que el dibuix que veiem es mou. No és real, és una il·lusió òptica, una manera d'enganyar el cervell perquè es pensi que hi ha moviment. D'il·lusions òptiques n'hi ha moltes i de molt diferents. Si voleu descobrir-ne més i veure com funcionen, estigueu atents, perquè ara ve la Gina i ens presenta un seguit d'aplicacions per jugar amb la nostra percepció. El que acabeu de veure són imatges anamòrfiques, són imatges deformades que només es veuen bé des d'un punt de vista i YouTube n'està ple. Avui m'agradaria ensenyar-vos aplicacions i webs per enganyar l'ull, o la ment, o tota la vegada. El CosmoCaixa ha tret una aplicació anomenada Illusionismo, amb il·lusions òptiques i sonores basada en una exposició que podeu trobar al museu. Hi ha un munt d'activitats de tot tipus que faran que el cap treballi una bona estona. Agafeu auriculars, que algunes activitats en requereixen. La meva part preferida és l'apartat de trucs de màgia. No sempre t'expliquen la solució perquè és un dels secrets dels mags, però en aquest cas és ciència, no màgia. Per Android i Windows Phone tenim Optical Illusions i Great Optical Illusions, amb una recopilació increïble d'efectes visuals amb les seves explicacions. Això sí, són en anglès. Si us heu quedat amb ganes de veure més imatges, teniu una web, Illusionario. Allà teniu il·lusions òptiques classificades per tipologia i per autors amb tota la seva informació. És un bon lloc per començar a conèixer tot aquest món. Per acabar, podeu repassar l'obra d'un dels referents, Maurits Cornelis Escher, un artista famós pels seus gravats, litografies i il·lustracions que representen construccions impossibles. Amb l'aplicació Circull, jugarem a connectar els tres elements del mateix color amb aquests dibuixos impossibles d'Escher. Feu parades perquè mareja una mica. Com diríeu que s'ha fabricat aquest logo de generació digital que tinc a les mans? Quan penseu que poden haver trigat a tenir-lo acabat? Doncs l'han fet en qüestió de minuts, i de fet no l'han fabricat, l'han imprès. Sí, sí, aquest objecte és una impressió en tres dimensions. L'han fet en una fundació de la Universitat Politècnica i nosaltres els hem anat a visitar aquesta setmana. La frontera entre les dues i les tres dimensions sembla cada vegada més fina. Qui ens hauria dit fa uns anys, quan vam començar a imprimir papers a casa, que arribaria el moment en què podríem imprimir objectes? Això ja és possible, entre d'altres, gràcies a un equip de la Fundació CIM. Fins ara havíem vist impressors normals i corrents que el que feien era imprimir sobre paper, imprimir sobre 2D, i amb la impressió 3D el que es fa és imprimir objectes en 3D, és a dir, amb un pla, i després repetint aquest pla moltes vegades com si fos llesques de pa bimbo, una sobre l'altra, i va fent una peça en 3D. Aquest model d'impressora en tres dimensions neix a Anglaterra com a projecte universitari. El disseny és lliure, de fet es pot trobar penjat a la xarxa, i el que han fet aquests enginyers catalans és perfeccionar-lo amb un objectiu clar, fer un pas endavant perquè passi de ser una eina d'entreteniment, un hobby, a poder formar part de nous models de negoci. Petites empreses, o inclús empreses grans, que necessiten aquestes màquines per fer petits prototips ràpids, vale, a molt baix cost, perquè estem parlant de que el material plàstic és molt barat. Aquestes impressores funcionen a partir d'un fil de plàstic, que sol vindre bobinat en un rotllo, i llavors el que fa la màquina és anar-lo estirant, l'escalfa, i a l'escalfar-lo el pot deixar fos allà on toca per anar reproduint capa per capa i anar omplint capa per capa fins a fer una peça en 3D. Hi ha dues vessants principalment en què fa aplicacions. Un, del que es pot descarregar models en 3D i imprimir-los a casa,
parlo de que poden haver models de joguines, models d'accessoris, models de, no sé, models d'arquitectura, i tu te'ls descarregues i els imprimeixes. Diguem que aquesta seria la primera vessant. La segona vessant seria la vessant més artística, de qui vol modelar alguna peça, vol fer una làmpara, vol fer una ecografia, o pues, crea el seu model de negoci d'alguna cosa que ell dibuixa, crea i després imprimeix. Un joier que vulgui imprimir les seves noves arracades, un arquitecte que vulgui mostrar al seu client en pocs minuts una maqueta de la seva futura casa, les aplicacions de la impressió en 3D poden arribar tan lluny com la imaginació de qualsevol petit empresari. De fet, fins i tot es pot aplicar al món de la pastisseria. El fet de que sigui una plataforma totalment oberta fa que tu puguis agafar el disseny, descarregar-te'l, modificar-lo i fer, com en aquest cas, doncs, redissenyar l'extrusa de plàstic per fer una extrusa de xocolata. Vas a la web, ho busques i sempre hi ha algú que ha fet aquesta aplicació, com per exemple de xocolata o d'imprimir algun metall de baix punt de fusió. Hi ha moltes coses a la xarxa que només és qüestió de descarregar-les i aplicar-les. Una de les característiques d'aquesta impressora és que és autorreplicable. És a dir, té la capacitat d'imprimir les peces necessàries per crear una impressora nova. De moment, però, hem de ser els humans els que els diem què han d'imprimir, així que no hem de patir per una rebel·lió. Això, per ara. En el futur, qui ho sap? Una dona diu, senyora, diu, digui-li al seu fill que no m'imiti més. Diu, nen, diu, para de fer l'idiota, ja. Fins fa ben poc, si volíem escoltar un acudit de l'Eugenio com el que acabem de veure, només teníem l'opció de rebuscar en les millors videoteques, com l'arxiu de TV3, o de provar-ho entre cintes i cassets. Però ara tenim una nova manera de disfrutar del brillant humorista des d'on vulguem, perquè fa poc s'ha presentat una nova aplicació per mòbils dedicada a l'obra de l'Eugenio. S'estan a punt de complir 12 anys des que el gran Eugenio ens va deixar. Estic xupant càmera. Però els seus seguidors poden estar tranquils, perquè el seu llegat està més viu que mai gràcies a les xarxes socials, per exemple, però també gràcies a d'altres iniciatives, com la d'una nova aplicació per mòbils, en què podem trobar desenes dels seus acudits. Quan jo ja estava amb el meu pare als espectacles, la gent veig que prenia nota dels acudits per després explicar-los, no? Perquè el que sí ens hem trobat és que els acudits, d'uns anys enrere, es deixaven d'explicar en escenaris, no s'explicaven en sopars de Nadal i tot això, doncs, perquè els acudits anaven per PowerPoint i ara per WhatsApp, no? I el fet d'aquesta aplicació, doncs, tu tens l'aplicació que tens a l'escrit exactament com l'Eugenio l'explicava i, a més, tens aquest àudio, no? I no només l'acudit, per mi és molt important en la forma, el transcrit de realment quines eren les paraules com ell els explicava. Entra a un bar, li diuen al cambrer, diu, escolti'm, diu, i aquelles banyes que teníem penjades aquí en la paret? Diu, aquí mai hem tingut banyes, senyor. Diu, aquí abans hi havia un mirall. Gràcies als canals i al YouTube i tots els vídeos que corren per la red, molta gent està descobrint un personatge que el que li ha donat molta força és el que estem fent amb Reugenio, no? Llavors han volgut saber l'origen de tot això. Reugenio és un intèrpret dels acudits de l'Eugenio. Ja que hem vingut a parlar de l'Eugenio al Teatre Capitol, hem aprofitat per demanar-li al Reugenio una actuació privada amb un acudit, podríem dir-ne, digital. Pues miren, hablando de aplicaciones y todo esto, el saben aquel que diu que era un tío que estaba pasando la frontera de Andorra con una maleta. En esto que le para el aduanero y le digo, oiga, diu, ¿qué lleva en la maleta? Diu, diu, comida para conejos. Diu, a ver, ábrala. El tío la abre. Estaba llena de MP3, MP4s, hay pots, hay pads. En esto que le digo al aduanero, digo, ¿esto se lo van a comer los conejos? No, hombre, digo, yo lo intentaré, digo, si no se lo comen tendré que venderlo, ¿sabe?
Aquesta és la forma tan original que han trobat en Ben i l'Steve per retratar-se per Hawaii. Ells han fet servir una càmera de vídeo per capturar els millors moments, però ben bé que podien haver utilitzat un mòbil. Ara, amb un telèfon a la butxaca, sempre tenim a punt una càmera a mà per immortalitzar qualsevol instant. Per poder treure el màxim partit aquestes càmeres dels mòbils, avui l'equip del programa us recomana unes quantes aplicacions de fotografia. Un dels videoclips musicals que més m'ha agradat sempre és Take On Me de Aha, per aquest efecte d'animació dibuixada a llapis. En el meu Android, Cartoon Camera genera exactament aquest mateix efecte, a part de molts més altres efectes com canvis de color, diversos tipus de llapis i diversos tipus d'ombra. Una de les avantatges que té és que pots veure aquest efecte com es desenvolupa a temps real, abans de fer la fotografia i escollir sempre el millor moment. Us en recordeu dels fotomatons? La veritat és que ara en queden ben pocs, però tranquils que ara cadascú pot tenir el seu fotomaton al mòbil. La veritat és que perdem la gràcia de tancar-nos amb la cortineta dins del fotomaton, però per la resta tot és igual, només cal somriure, esperar els quatre flaixos i que la llumeta ens indiqui que tenim la foto llesta. I així podem tornar a tenir fotos vintage com aquelles que tots hem tingut penjades al suro. Recomano molt Tada, que és una aplicació de retoc de fotografies similar a Instagram, però és millor que Instagram. Té més filtres i millors, té més opcions d'enfocament i desenfocament, pots treballar per capes i pots guardar els projectes i recuperar-los més tard. Jo la trampa que faig és que un cop tinc acabada la fotografia a Tada, me la passo i la penjo a Instagram. M'agrada molt l'aplicació Photosyn, que et permet fer fotografies panoràmiques. Per tant, puc tenir fotografies d'espais molt grans, inclús també en diverses direccions. Pots fer fotografies des del terra fins al sostre o moure't per diferents racons. Està molt bé perquè, per exemple, quan els vull ensenyar un espai que m'ha agradat molt als meus amics, doncs podem inclús navegar per dintre d'aquest espai. Tens una fotografia pràcticament en 3D en què t'hi pots moure per dintre. Gràfics espectaculars, trames argumentals elaborades o bandes sonores que ens posen els pèls de punta. Aquests són alguns dels elements que fan triomfar un bon videojoc per consola o ordinador, i el que també els diferencia dels jocs pels mòbils. O potser ja no. Els desenvolupadors de jocs per smartphones s'estan posant les piles i ja podem tenir al nostre telèfon jocs realment espectaculars. La Gina ens ha fet un resum dels seus preferits. Diríeu que aquest videojoc és per PC? Doncs és un videojoc per mòbil. Els que diuen que els videojocs per mòbil tenen estètica de dibuixos animats, que són plans i que mai arribaran a superar la potència de les consoles i els ordinadors, jo els dic, us equivoqueu. I us en dono uns quants exemples que us deixaran bocabadats. Qui havia de dir que en pocs anys podríem tenir un gran joc espectacular com el World of Warcraft, però per dispositius mòbils? Heroes of Order and Chaos és un joc de rol multijugador en xarxa i el més important de tot és gratuït. Ningú hauria dit mai que Zynga, l'empresa responsable de Farmville de Facebook, aquell joc on havíem de plantar tomaqueres, fos capaç de treure un joc per mòbil amb aquesta qualitat. Horn és una aventura de 8 hores de durada, amb uns gràfics i una història que us sorprendran. Gameloft és una empresa que ha innovat força en els videojocs per mòbil i amb Modern Combat 4 Zero Hour s'han acabat de superar. I per cert, hi ha una pantalla que està inspirada en Barcelona. Però com passa sempre amb aquests videojocs en què la inspiració acaba trencant la realitat de les coses, si em diuen que és Cuba, també m'ho crec. I per acabar, The Dark Meadow, un joc de misteri, aventura, suspens i acció. Una història de terror clàssica que encara fa més por per culpa d'aquests gràfics tan espectaculars. Un últim consell, vigileu quan instal·leu aquest tipus de jocs, ja que pesen més de l'habitual, acostumen a pesar un giga o fins i tot més, i per tant, podríeu estar saturant el vostre dispositiu. Com les coses bones, una a la vegada i a poc a poc.
Aquest que esteu veient no és el nou model d'Apple. És només un iPhone 4 amb una carcassa retro que imita la forma dels primers telèfons mòbils. Tots volem portar el mòbil ben protegit i alguns alhora ho aprofiten per portar-lo ben personalitzat. Per això s'estan popularitzant cada cop més carcasses del tot originals, amb dibuixos, formes i textures sorprenents. Però potser per ser diferent no cal ser tan extravagant. Això és el que pensa Napalila, una nova empresa catalana que ha començat a fabricar unes fundes per iPhone fetes amb fusta. Segur que el dia que li van explicar la idea, el propietari d'aquesta històrica fusteria no s'ho acabava de creure. De les fustes del seu magatzem n'ha sortit de tot. De tot, menys fundes per a mòbils com aquesta. Els responsables d'aquest nou producte són ells, tres amics de tota la vida, que en el mateix taller on abans passaven hores arreglant motos, ara acaben de fer els últims retocs a carcasses d'iPhone de fusta. Vam escollir la fusta perquè és algo poc comú, no? Veure un iPhone que és algo de tanta alta tecnologia i està fet de materials més aviat freds com l'alumini i el vidre, doncs amb la fusta li dona una molt bona sinergia, no? És una mica un retorn als orígens i és una bona combinació entre el més nou i el més antic, el més tecnològic i el més natural i el més simple, no? Part del procés és industrial, on es fa el primer tallatge de les fundes. Ara els donen forma en només 6 minuts, però aconseguir adaptar grans màquines a les petites i delicades fundes no ha estat una feina fàcil. De moment només fan fundes per iPhone, però en el futur no descarten treballar amb altres marques ni provar nous materials. De fet, ja estan preparant una nova línia de fundes de cuir. Nous horitzons, però mantenint sempre la mateixa filosofia de materials naturals i acabats sempre a mà. Es defineixen com a projecte sostenible, fins i tot en el nom. Palila és el nom d'un ocellet hawaià, és un ocellet molt petit, està en perill d'extinció actualment, però és un ocellet que es distingeix dels demés i aconsegueix sobreviure perquè és capaç de prendre les llavors verinoses de l'arbre mamane. I em diu, ostres, doncs aquest ocell és una mica com nosaltres, no? Nosaltres som una empresa petita, però hem de fer coses diferents perquè en un mercat i en una ciutat consolidats des de fa anys, doncs treure un nou producte però que pugui sobreviure sent a la vegada diferent, no? És l'estratègia de la diferenciació per aconseguir l'èxit. Fa 4 mesos que han sortit al mercat i ja han venut més de 500 fundes. De moment no les personalitzen, això ho han fet exclusivament per nosaltres, tot i que estan pensant en treure una sèrie amb la col·laboració d'algun artista. La personalització, però, de totes maneres, sempre hi és i ve de la fusta, que mai no és igual i fa que cada funda sigui una peça única. Nosaltres ho deixem aquí. Ja sabeu que us esperem cada dissabte tant a Catalunya Ràdio com aquí, a la tele, i que sempre ens podeu trobar a Facebook, Twitter i al web de Generació Digital. Per cert, recordeu en Rémi Gallard? A França és tan popular que té milers de seguidors. Ell n'ha ajuntat uns quants, s'han disfressat i han decidit sortir a divertir-se. Això sí, no s'han tancat a cap discoteca. El local que han escollit per anar a muntar la gran festa ha estat una botiga d'articles de festa.